Auca, de Joan Fuster. Il·lustracions de Ramon Pla, director del projecte Auques per a l'escola, Francesc Gisbert. Naix un dia a la Ribera, a Sueca, poble curiós, entre el Xúquer i l'Albufera de l'any 1922. Quin temps de jocs i berenar, de xiquets lliures pel carrer, i llegir i estudiar, perquè tot s'havia de fer. Del 36 al 39, 3 anys van ser de por i fam. Encara que va patir prou, fam i tot, va créixer un pam. Va fer, quan va tindre l'edat, dret a la universitat, per a poder ser secretari, advocat, jutge o notari. Però el jove Joan Fuster volia més ser escriptor. Conegué Sanchis Guarner, Estellés i Enric Valor. Ja escrivia poesia, sobre l'amor i altres temes. Li editaren un bon dia el primer llibre de poemes. Al revés que autors diversos que només publicaven versos, a la premsa escriuen cultura d'història, art, literatura. També en papers més amagats, les revistes d'exiliats, senyors que en acabar la guerra van fugir a una altra terra. Es va deixar la poesia i només assaig escriuria, que vol dir explicacions, comentaris, opinions. Per celebrar Tocha Gandia, d'Ausiàs Marc el record viu, molt d'escriptor hi acudia, entre ells Salvador Espriu. I poc després en Josep Pla, a Fuster, bon més que un xicot, pels seus escrits ja li donà títol i tracte d'homenot. El cas més gros va ser escriure Nosaltres els valencians, tan atrevit, tan nou, tan lliure, que li llevaven de les mans. En certs diaris no escriu ara. Qui diu alguna veritat ja li ho dirà l'autoritat. Ací o allà, ell no para. Vinga el llibre. Diccionari per a ociosos, el diari i l'examen de consciència o l'Albufera de València. També un país sense política, avançant a vela i rems, pensant i esperant un temps més favorable a la crítica. Enmig d'honors per l'obra feta, algú li fa una malifeta. A casa d'ell peta una bomba que un poc més i se'n va a la tomba. Funcionaris a Fuster pregunten què ha pogut ser. Pensava que vostè ho sabria, que per això és el policia. Ja tenia una edat. Vaig a la universitat, però de casa ja no em moc. I també escrivia molt poc. Quan el camp es fa lluent i ros, el mes de juny, un dia clar del 1992, el trobaríem a faltar. I podem dir que encara va, que passa l'obra Fuster com una rosa de paper entre el poble, de mà en mà.